insectoris, plàncton i peixos. Les roques retallades dibuixen uns paratges inhòspits que dissenyen cales com la galladera. La cala Culip. O la cala Jungles. A sobre del Cap de Creus hi ha la vila del Port de la Selva. Amb la costa retallada que té, s'ha convertit en un dels paratges més bonics del litoral català. Com a vila de tradició pesquera, la imatge de les barques al moll és emblemàtica. El conjunt monumental de Sant Pere de Rodes, construït als segles X, XI i XII, presideix la vila. Es caracteritza per les dues torres imponents, el campanar llombard i la torre de defensa. L'església està considerada una de les obres més importants del romànic català. Aquest monestir és el més notable de l'Empordà i un dels més coneguts arreu del país. El 1789, els monjos van abandonar el monestir, el claustre i les altres dependències de l'antiga casa benedictina. Josep Pla va escriure: a Cadaqués tot és gran, espaiós, llarg. No hi ha res d'esquifit. És un camí graciós, curvilini, amb entrants i sortints que segueix la línia que fan la terra i el mar al fons del sac de la badia. Sobre aquesta línia, de vegades gairebé a plom sobre l'aigua, el poble s'alça a des encastellat i altres vegades apaisat i humil. El poble de Cadaqués és un poble pesquer típic, estret i recollit, que va atraure i inspirar grans artistes i escriptors. Caminant pel nucli del poble descobrim la Casa Serinyana, o Casa Blaua, un vell exemple modernista, obra de cellers, construïda entre el 1910 i el 1915. Un altre edifici significatiu és el Bar Melitón. La vila té una situació pintoresca per les cases blanques als peus de la platja i l'església de Santa Maria, d'estil gòtic tardà, i això l'ha convertit en una imatge emblemàtica de la Costa Brava. A dins de l'església hi podem visitar el retaule d'estil barroc del segle XVIII. Al nord-est de la població trobem la petita badia de Port Lligat, on hi ha l'antiga residència de Salvador Dalí. Són un conjunt de barraques de pescadors amb una estructura laberíntica, adornades amb bous a la teulada, que són un reflex de l'obra de l'artista. Joan Maragall abocava així la comarca. Salut, noble Empordà, cel ventejat, terra neta, mare de gent valenta i franca, hostal de treball i s'alegria, pubilla del Pirineu i el mar, capçal de la pàtria, mirall de Catalunya, que voltes t'he mirat via través, tornant de França de bell matí, desvetllant-me enlluernat per la llum roja del sol ixent, que tot et banyava i encenia. I que m'era de delitós aquesta primera visió de la pàtria després de l'absència. Tot tu, Empordà,
Em semblaves llavors un paradís, perquè a la claror del matí totes les coses m'apareixien com si fossin acabades de néixer. Cada arbre era com un primer arbre, l'estela dels vinyars i oliverars com si brotessin per primera vegada, les cases i els camins que hi duen plens de la pau dels patriarques, els homes i les dones que hi veia, d'una gran serietat i puresa en els ulls i en la boca, i tota la plana, com si en aquell instant acabés d'eixamplar-se el vés del sol marí davant del Pirineu, que es fes lluny enllà, meravellat de mirar-se dels peus.